Te pots presentar i dir per què és aquí al Liceu de Lillo de Baix, si te pot. Em dic Alberto Juanco Frontons i estic aquí com a assistent de llengua espanyola durant un any i treballo en aquest institut amb alumnes de 14, 15, 16, 17 anys i el que faig és treballar amb ells la llengua oral, sobretot, i també fem molta comunicació escrita, redaccions, textos pel seu examen de batxillerat. I quan ets a l'últim any d'universitat, a Espanya pots demanar una beca que es diu Auxiliar de Llengua i treballar en un país estranger durant un any. Pots estar a l'escola primària o pots estar en un institut. Pots dir el que t'agrada dins el sistema educatiu francès? El que més m'agrada és la convivència amb els alumnes, perquè és molt bona, i el tema de l'autoritat, la convivència és molt bona, i després m'agrada que hi ha un bon sistema de llengües, hi ha molta sensibilització cap a les llengües estrangeres com l'anglès, el castellà, l'italià i també l'occità com a llengua pròpia del vostre territori. I m'agrada molt la relació que hi ha entre els professors, que és molt pròxima entre ells. Pots dir el que t'agrada pas dins el sistema educatiu francès? En general trobo que és un sistema bo, però crec que a vegades hi ha una gran distància entre el professorat i l'administració i també algunes vegades gran distància entre el professorat i els alumnes. Però en aquest institut on treballo, com és un institut petit, sempre hi ha una bona relació entre l'administració i els professors i els alumnes també, amb la qual cosa no veig un gran problema. I l'altre gran problema que veig és que sovint hi ha un gran tipus de classe on el professor parla molt i l'alumne intervé molt poc. Pots dir el que hi ha de millor dins el sistema educatiu en Catalunya i el que no funciona pas? M'agrada el sistema que protegeix bastant les llengües, la llengua catalana, també dona l'opció d'aprendre llengües estrangeres com l'anglès o el francès i també el castellà com a llengua comuna amb altres regions d'Espanya. I també considero que hi ha un sistema d'autoritat entre el professor i el Departament d'Educació que és bastant pròxim i crec que un dels grans problemes que hi ha és la integració dels alumnes que s'hauria de reforçar una mica més i també la ràtio dels alumnes que moltes vegades és molt alta. Quin sistema escolar preferiries entre el de la Catalunya i el francès? Crec que els dos sistemes són bastant semblants, no hi ha grans diferències entre un i l'altre, però considero que un sistema que balla entre un i l'altre seria molt bona idea si hi hagués un sistema que pogués conjugar les bones coses que he mencionat abans del sistema català i les bones coses del sistema francès, especialment el tema del nombre d'alumnes i l'atenció a la diversitat, que moltes vegades és problemàtic.